alcalde, regidores i regidors, persones guardonades d'altres edicions, patrons del Cabal del Pobre, presidents i representants d'institucions, associacions i entitats locals, bona nit i benvinguts a una nova edició dels Guardons d'Honor d'Algemesí. Avui és un dia institucional per a la nostra ciutat. Algemesí celebra el 20 de gener el Dia de Sant Sebastià de Vila, festa en què la ciutat commemora la seva independència i es simbolitza amb l'ofrena a dues persones que encapçalaren un moviment. Primer, per ser un poble independent, i després, per aconseguir el títol de Vila Reial. Són Bernat Guinovart i Domènec Amieta. Una commemoració que des de l'any 2000 va lligada al reconeixement a aquelles persones o col·lectius que amb la seva tasca, amb la seva dedicació, han convertit aquella vila en la ciutat que avui tenim. Des de l'any 2000 s'han lliurat, amb el d'avui, 25 edicions del Guardó d'Honor de la ciutat, i això s'ha de celebrar. El Guardó d'Honor d'Algemesí es va institucionalitzar l'any 1999 com a una forma de reconèixer la trajectòria de persones i associacions que han sabut portar el bon nom d'Algemesí. El motiu de l'atorgament és el reconeixement de la tasca cívica, intel·lectual o per les qualitats morals o exemplaritzants de la persona o entitat. Un reconeixement especial que es tria per les associacions locals. Algemesinencs premien a algemesinencs. Així les coses, es va decidir que es fera un 20 de gener, dia de Sant Sebastià de la Vila, dia en què es commemora el naixement d'Algemesí com a poble independent. El primer guardó d'honor es va entregar el 20 de gener de l'any 2000. Va ser per a les persones de la ciutat que tenien 100 o més anys. L'acte va servir també per a lliurar la medalla d'or a la Universitat de València. L'any següent, el guardó va ser per a Joaquín Pérez Gutiérrez, i s'aprofita l'acte per declarar fill predilecte a títol pòstum a l'exalcalde Joan Girbés. En 2002 es va reconèixer els músics José Ferriz, Bernardo Adam i Amando Blanquer, així com a Vicent Castell Llàcer a títol pòstum. L'any 2003 es premià l'històric mestre de la muixeranga Tomàs Pla, als missioners Fills del Poble i a la cooperativa agrícola Sagrado Corazón de Jesús, la Copal. 2004 el guardó va ser per a Fernando García Monzó i els mestres jubilats Miguel Tortajada, José Ripoll, Juan Hurtado, Juan Girbés i Lluís Escartí. En 2005 es reconeixia l'insigne escultor Leonardo Borràs i el Ball de les Llauradores. 2006 va ser l'any del jugador internacional d'handbol i alma mater del club Maristes d'Algemesí, Salva Esquer. També van ser guardonats Ricardo Peris per les seues iniciatives per a les persones amb necessitats especials, l'historiador Josep Antoni Domingo i el col·lectiu de Llauradors d'Algemesí. 2007 es va guardonar tres persones, Vicente Tarrazona, Ricardo Camarasa Cerveró i José Vicente Casteller Ripoll. En 2008 el guardó a títol individual va ser per a Joan Fermín Teruel i col·lectiu per a les missioneres de la Divina Providència. En 2009, individual per a Eusebio Carratalà i el col·lectiu per a l'Escola Pia. L'any 2010, el guardó col·lectiu es va entregar a Càritas Arxiprestal i l'individual per a Vicente Sos i Enric Lluc. En 2011, el guardó individual es va atorgar a Vicente Revert i el col·lectiu a la Fundació de la Festa de la Mare de Déu de la Salut i el Crist de l'Agonia. En 2012, el guardó va ser per a Maria Vendrell i com a col·lectiu a la Societat Musical d'Algemesí. En 2013, guardonats Jaime Betí i l'Escola de Tabal i Dolçaina. En 2014, el guardó individual per a Daniel Puertos i col·lectiu per a l'Escola Cantorum. En 2015, el guardó individual fou per a l'Abuelet Colomet, el senyor Julio Medrano, i el col·lectiu per al Centre de Música i Dansa Joan Baptista Cabanilles. En 2016, per a Josep Esteve Adam i col·lectiu per al Gemesí Solidari. En 2017 va ser l'últim any en atorgar dos guardonats. Eixe any els guardonats foren Juan Ramón García Ferrís i el col·legi Nostra Senyora de la Salut Els Maristes d'Algemesí. En 2018 s'inicia la línia d'un guardó per any i els reconeguts foren l'Scooter Club. En 2019 la guardonada va ser la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Immaculada Cerdà.
2020, setmanes abans de declarar-se la pandèmia, es va atorgar el guardó a les Germanes de la Caritat de Santa Anna, en complir-se 125 anys de la seva presència i servei al poble d'Algemesí. En plena pandèmia, l'any 2021, es va voler reconèixer el paper fonamental jugat en la pandèmia per l'Hospital de la Ribera. Els dos centres de salut de la ciutat, Policia Local, Policia Nacional i Protecció Civil. Un acte amb restriccions de públic que va servir d'homenatge a totes les persones que ens deixaren a causa de la pandèmia. En 2022 es reconeix a títol individual a Xavi Richard Peris per haver esdevingut un referent en l'ensenyament i la interpretació de la dolçaina i ser un dels principals artífecs de la universalització que ha experimentat aquest instrument. En 2023 es va lliurar el guardó a la Moixeranga d'Algemesí, l'any que es commemora el 50 aniversari dels fets històrics que es produïren quan la societat algemesinenca no deixà que la Moixeranga deixara d'eixir de la processó. Perquè així és Algemesí, un poble viu que respecta, valora i projecta les seues tradicions i que estima a totes i tots els que estimem la ciutat. Com heu vist, 25 edicions han donat per a molt. Persones i col·lectius d'àmbits molt diferents han rebut el reconeixement del seu poble, de la seva gent, al fet que moltes vegades, sense adonar-se, han fet pinya per un Algemesí millor. Bernat Guinovart i Domènec Gamieta ficaren la primera pedra. La resta heu anat construint. Però encara queda gent que creu en un futur junts com algemesinencs i algemesinenques. Enguany es premia la Fundació d'Alberto Tortajada El Cabal del Pobre, una entitat amb una tasca docent a benefici de xiquets i xiquetes més desafavorits de la ciutat. Des de les primeres dècades del segle XX han treballat seguint l'exemple del seu fundador, Alberto Tortajada. Tot i el pas del temps, els seus patrons i col·laboradors han adaptat la seva labor benèfica a les necessitats actuals de la població més necessitada. En primer lloc, es llegirà la part de l'acte en què el plenari adopta l'acord d'elecció dels guardonats i tot seguit seran persones pròximes a la Fundació Guardonada les que ens acostaran als mèrits que l'han fet mereixedora d'esta distinció. Tot seguit es llegirà el procediment administratiu d'atorgament dels guardons. El capítol 5è del procediment de concessió d'honors de l'actual Reglament Especial d'Honors i Distincions de l'Ajuntament d'Algemesí, de data 2 de maig de 2000, l'article 14 estableix que el guardó honorífic de la ciutat d'Algemesí és una distinció que atorgarà la Corporació Municipal anualment com a homenatge a una persona, a diverses persones, associacions o entitats algemesinenques i que el motiu del seu atorgament serà el reconeixement de la tasca cívica, intel·lectual o per les qualitats personals, morals o exemplaritats que envolten a qui es vulga homenatjar. En data 2 d'octubre de 2023, i d'acord amb el que estableix l'article 15.4 del reglament esmentat, l'alcalde de la ciutat va decretar el nomenament de la regidora senyora Carmina Gómez Carreres com a instructora de l'expedient, que servirà per a determinar els mèrits i les circumstàncies que aconsellen la concessió del guardó honorífic de la ciutat d'Algemesí. Iniciades les diligències per a la instrucció d'aquest expedient, es va remetre, en data 15 de setembre de 2023, una nota explicativa adreçada a les associacions inscrites en el Registre Municipal d'Associacions Veïnals, als grups municipals de la Corporació, als centres educatius de la ciutat i als guardonats individuals d'anys anteriors. Aquestes associacions, grups municipals, centres educatius i guardonats individuals enviaren les seues propostes en el termini establit, que comprenia del 16 d'octubre fins al 16 de novembre. La resposta participativa ha estat de 43 entitats i persones convocades. Practicades totes les diligències oportunes, la regidora de Cultura, senyora Carmina Gómez Carreres, la qual subscriu, efectua la proposta següent perquè una vegada la Comissió Informativa de Cultura dictamine, s'eleve al ple de l'Ajuntament per a l'aprovació definitiva. Proposta d'atorgament del Guardó d'Honor de la Ciutat d'Algemesí 2024. A proposta de la Corporació, de les associacions, centres educatius, grups municipals i guardonats, atorgar el Guardó d'Honor de la Ciutat d'Algemesí de l'any 2024
a títol col·lectiu a la Fundació d'Alberto Tortajada, el Cabal del Pobre, per haver exercit des de la seva creació una labor benèfica i docent en favor de les persones més desfavorides i amb pocs recursos de la nostra localitat. Aquesta entitat, instituïda per Alberto Tortajada, va esdevenir un exemple de filantropia i d'assistència social en les primeres dècades del segle XX i des d'aleshores ha perseverat en la seva tasca adaptant-se a les noves necessitats de cooperació i atenció que la societat ha anat requerint. Tot seguit, Júlia Castell s'encarregarà de llegir la laudatio. Bona nit, senyor alcalde, regidors i regidores de l'il·lustríssim Ajuntament d'Algemesí, autoritats, amics i amigues. En primer lloc, vull donar les gràcies a totes les institucions i persones que després de tants anys de vigència han reconegut la tasca que des de la seva creació ha realitzat la Fundació El Caudal del Pobre. Aquestes distincions, i ara vaig a repetir un poc el que ha dit la CAP de protocol, començaren a atorgar-se l'any 2000 per a destacar a persones i institucions tant del poble com de fora d'Algemesí, i s'atorguen avui, dia de Sant Sebastià, patró de Vila, en què ret homenatge a dos personalitats que van aconseguir el síndic Bernat Guinovart la independència d'Algemesí respecte d'Alzira el 1574 amb el títol d'universitat i el síndic Domènec de Gamieta el títol de vila. Dos fets que van donar identitat pròpia a Algemesí. El Caudal del Pobre va estar creat per Ignacio Alberto Tortajada Girbés, fill del metge Ignacio Tortajada Ferrer i de Teresa Girbés Ferragut. Alberto va néixer el 20 de juny de 1863 i als 18 anys obtingué el grau de batxiller a l'Institut Lluís Vives de València. Va quedar orfe, molt jove, i sense res m'emprengué una vida de lluitador. Oficial de l'Ajuntament, comerciant, propietari, treballador, home d'iniciatives i d'infatigable activitat, aconseguí la plena confiança d'importants cases mercantils de València, entre elles la de Sant Govent, que es dedicava a la comercialització del guano, que en aquells moments s'introduïa en la península. Va inventar una incubadora artificial i una cuina econòmica de serradura, de la que existeix la patent encara actualment. Es distingia per una ment àgil i un gran amor al ser humà i a la llibertat, no deixant-se captar mai pels dogmes. Del no-res es va crear una molt bona posició social. Era d'esperit curiós, inquiridor i culte, independent, bo, caritatiu i recte en els seus actes. La seva ajuda als necessitats es recordava 6 dècades després de la seva mort, com es pot llegir al boletín informatiu de l'Associació de Veïns d'Algemesí en octubre de 1977, que deia el següent: «Sabemos por testimonios directos que solía ir en plena noche para evitar agradecimientos y halagos, llamando a la puerta y ausentándose inmediatamente». En cuanto a la seva trajectòria política, Tortajada fou cap del Partit Republicà Algemesí. Defensava els ideals de llibertat i fraternitat humana. Era amant del seu poble i alçava el casino republicà instructiu d'Algemesí. Però no es relacionava només amb liberals i republicans. Doncs, entre els seus amics també tenia persones d'ideologia conservadora. Se significava, sobretot, per ser un benefactor dels pobres. La nit del 2 al 3 d'abril de 1915 va morir a causa d'una pulmonia. La primera voluntat que manifestà al seu testament és que el seu soterrar tinguera un caràcter civil, per la qual cosa els seus amics es presentaren davant del jutge
per fer-li saber el que volia, voluntat que el jutge comunica a l'Església. Gran part de la classe obrera va acudir a traslladar les seues despulles i aquestes van estar soterrades enmig d'un hort fins que alçaren tres parets al costat del cementeri, amb una porta al camp i un rètol en la part de dalt que posava «Cementerio Civil». Altre dels seus desitjos va ser que a tots els pobres que anaren al seu enterro se'ls abonara dos pessetes, que era més o menys el salari mitjà en aquella època. Llegà part de la seva fortuna a diverses obres de caràcter humanitari i polític i també a persones necessitades. La clàusula 32 del testament diu «Del romanent de tots els béns, drets i accions, els marmessors en procediran a la fundació que s'anomenarà el caudal del pobre, en favor dels més necessitats, als qui anomena hereus, perquè li preocupava l'índex de pobresa i d'analfabetisme del seu poble. La fundació tindrà caràcter permanent, funcionarà amb independència de tot organisme de l'Estat, de l'Església, de la província i del municipi. I en el testament també s'explicita el caràcter d'aquesta fundació que serà benèfica o instructiva, particular i sense ànim de lucre. La història de la fundació es pot dividir en diverses etapes en funció dels canvis polítics i de les persones que formaren el patronat. De 1916 a 1933 consistia en el repartiment de vitualles entre els més necessitats i en el lloguer de dides, el que anomenem mares de llet, per alletar els nadons de les mares que no tenien llet, per a la qual cosa requeria un metge, remunerat per la Fundació, que realitzara un informe tant de les mares com de les dides. Es va proposar una escola d'agricultura i altra de comerç, però no es va dur a terme la part docent per qüestions econòmiques. De 1933 a 1939, modificaren el reglament fundacional en el que constava que hi hauria una escola de comerç i altra d'agricultura, però varen suprimir la d'agricultura i la varen substituir per la de dibuix artístic. I les classes començaren l'any 1936. De 1939 a 1981 es va inhabilitar el patronat i es va constituir la Junta Local de Beneficència, que el va assumir fins 1944. Reiniciaren les classes, però afegint que hi hauria una classe de religió, que els xiquets i xiquetes estigueren batejats i que hi hagueren rebut la primera comunió. Per a tenir dret al benefici de lactància, els pares havien de presentar un certificat de matrimoni i haver batejat a la criatura. També repartiren mantes entre els pobres i es proposà instal·lar un asil amb els fons del Caudal i de la Fundació del Liceo Sánchez Lago, però el Ministeri de Governació, que en aquell moment ostentava el protectorat, es va negar. La direcció general de dit ministeri va cessar a la Junta Local i el patronat va estar des d'aleshores ostentat per la Junta Provincial de Beneficència, la qual incautà la Fundació i va tindre conflictes amb els alcaldes d'Algemesí. A partir d'aleshores, la Junta Provincial no deixa de controlar i imposar els seus criteris en tots els aspectes, com per exemple, que no es donarà llet de pot a les mares lactants, sinó de la generosa ajuda americana que, amb els beneficis de les taronges i dels lloguers de les cases, es compraren bonos de l'Estat, etc. etc. Els alcaldes Salvador Castell i Amadeo Llàcer demanaren, sense èxit, que el patronat ostentara la Junta Local per poder complir amb la finalitat de la Fundació. Com que Amadeo Llàcer es va atrevir a reclamar la reconstrucció del patronat, com deia el testament, la Junta Provincial augmentà el control sobre la Fundació. Entre 1969 a 1980 s'aportaren des de la Fundació diners per a la campanya de Navidad i Reyes, l'Associació Espanyola contra el Càncer, Càritas, Mans Unides, etc. etc. Aquest procés d'ampliació d'activitats i de beneficència va anar augmentant i adaptant-se als nous temps,
fins a arribar al moment actual que després explicarà Josep, el president de la Fundació. Al 1980, Joan Girbés demanà i aconseguí que les gestions es confiaren a l'Ajuntament i, tenint en compte el testament, nomenar un patronat de persones que pogueren complir les finalitats de la Fundació i que reprenguera l'esperit d'Alberto Tortajada. Bé, per acabar, m'agradaria fer-ho amb aquesta cita de Luis Mateo Díez, Premi Nacional de les Lletres Espanyoles, Premi Cervantes d'enguany i d'altres premis, procedent del llibre Les leccions de les coses, en el que recorda al pedagog Bartolomé de Cossío quan diu: «Un establecimiento benéfico docente es una fórmula adecuada, filantrópica, idealista hacia ese bien superior de la educación. Y no hay paso pequeño ni conquista vana, por modesta que sea. La educación a todos nos compete y no hay futuro ni colectivo sin ella. O nos educamos o nos extinguimos. O sabemos o no sabemos nada. Y si no sabemos nada, nada somos. El que nada sabe, en la ignorancia se diluye, sin libertad ni conciencia, a merced de quien ordena y manda». Moltes gràcies per la seva atenció. La Fundació d'Alberto Tortajada dona continuïtat a un projecte altruista que va començar en 1916. Ajudar a les persones més desfavorides econòmicament o en risc d'exclusió social. La Fundació del Caudal del Pobre naix de l'interès d'un arxivescinenc extraordinari que era Alberto Tortajada. I personalment estic molt satisfet de que a hores d'ara, pràcticament un segle després de la seva existència i en tot el que ha passat en aquest país de guerres, postguerres i de més, un home que era republicà i molt preocupat pels pobres, encara ens en recordem d'ell i, en certa manera, li fem un homenatge com és reconèixer en aquest guardó. O sigui, com a expresident de la Fundació, naturalment estic orgullós, però més que res pensant en la personalitat del fundador. Un home que val la pena que estudiem un poc la seva història i que no passi desapercebut pels nostres fills. És una fundació més que centenària que té com a finalitat cobrir la instrucció i la beneficència de xiquetes i xiquets del GMSI que per la seva situació familiar, econòmica i tal, no tenen accés com la resta. És una, diríem, una entitat que el que vol és donar igualtat d'oportunitats a tots, independentment de l'economia familiar. Bueno, per a mi significa molt, moltíssim. No recordo exactament quina edat tenia jo. Sí que tinc clar que vaig deixar d'estudiar, tindria, calcule, 14, 15 anys o 16, no ho sé. Però enfront del teatre estava l'aula de dibuix on anàvem tot aquella persona, aquell xaval del Xemecicle que va dibuixar. I aprenies moltíssim, perquè t'agarrava Leonardo, et corregia, et deia el que havies de fer, repetir, de més, i me va servir de molt com una base per després dibuixar-hi en pla sèrio i passar uns anys, massa anys, comenci la carrera. La Fundació treballa uns valors que compartim en l'educació i que són, per exemple, el respecte, el companyerisme, la responsabilitat, l'esforç en els xiquets i també el fet d'unir-los i anar tots a una, no estar separats, diguem. Actualment, la Fundació es centra més en les xiquets i en les xiquetes, ja que són els més vulnerables, i els ofereix una acadèmia d'art plàstica.
el Dia de l'Esport on es treballa en equip, un concurs literari, on es fan redaccions i les millors redaccions obtenen premis. Es donen beques universitàries i beques en l'Escola de Música Josep Moreno Gans. Fa 3 anys me van comentar la idea de haver sigut jo alumne i estar content i satisfet per la Fundació, tornar a ficar en marxa les classes i no ho vaig pensar 2 vegades, en si te vaig dir que sí. Era una manera de tornar allò que m'havien donat. Bueno, tot això és un dir, no? I en tota la il·lusió, pues, fa 3 anys que ho tenim en marxa. Portem ja, bueno, el primer any, per culpa de la pandèmia, va ser 2 trimestres i ja l'any passat i enguany ja va a curs complet. A banda dels patrons, hi ha unes quantes persones que col·laboren directament amb la Fundació per a activitats més bé més concretes, tot i que durant l'any participem de les reunions. Concretament, jo estic en el certamen literari que es fa als centres escolars. Se centra, diguem que, per a mi, en el nostre futur, que són els xiquets. Des de fa uns anys cap ací, la Fundació està fent moltes activitats, moltes accions amb els xiquets i pels xiquets. I, en definitiva, per a mi, això és una bona inversió. Quan jo vaig arribar a la Fundació, pense que els patrons eren, diguem, autèntics personatges del poble. Leonardo Borràs, Joaquim Pérez, Rafael Baldoví, era, a nivell intel·lectual, de lo millor del poble. Després, quan me tocava a mi la presidència, va ser un temps difícil, en tant en quant, econòmicament la cosa no anava molt bé i ens trobàrem en problemes per no perdre el patrimoni. Tant va ser trista aquesta lluita que personalment vaig deixar la presidència molt decebut perquè jo hauria volgut que s'hagués recuperat fins a l'últim cèntim i no va poder ser. És una fundació que porta ja en marxa més de 100 anys. Més de 100 anys. Han passat diferents etapes polítiques i no ha parat. I ara pues, el més motiu té que funcionar, ara amb molt més motiu. I està funcionant. I les classes de dibuix pues, estem molt contents. Hi ha, no sé si són 30 alumnes, més bé gent menuda, entre 8 o 11 anys són, però que són els xiquets que ja es coneguem de 3 anys i que veiem ahir que hi ha un gran futur. És una fundació que, a pesar de la seva antiguitat, pot ser actualment no siga massa coneguda. Però, no obstant això, l'activitat que desenvolupa, no ara, sinó des de fa molt de temps, és prou significativa. El que passa és que, com que és una activitat molt subterrània, pot ser una part important del poble no la conega. Però, efectivament, és una associació molt activa, una entitat molt activa que està donant suport als futurs algemesinencs que per raons diverses no tenen accés al que la resta de població té accés. Volem que assolisquen que en treball i perseverança poden aconseguir tot allò que es proposen. Aquesta és la finalitat i per aquests motius pense que la Fundació és mereixedora del Guardó d'Honor. Està clar que tinc un agraïment gran a l'Ajuntament i a les associacions que han fet possible aquest guardó, perquè més enllà de l'obra de la Fundació i del que s'ha fet sempre el que s'ha pogut, pense que la figura del fundador ha sigut molt transcendental i mereixedora d'un reconeixement públic. Només per això pense que cal estar més que agraït a este guardó. Les persones que estan treballant ahí ho fan de manera totalment altruista i sempre amb la bondat i sempre amb el bon fer per davant. I per això pense que s'ho mereixen.
Demanem la presència a l'escenari del president de la Fundació Alberto Tortajada al Cabal del Pobre, Josep Puigades, i també a l'alcalde d'Algemesí, José Javier Sánchez, que lliurarà el Guardó d'Honor 2024 a títol col·lectiu. Bona nit, senyor alcalde, regidores i regidors d'Algemesí, guardonades i guardonats, membres de la Junta de Patrons de la Fundació El Cabal del Pobre, amigues, amics, tècnics i públic en general. És per a mi un plaer estar amb vosaltres. En primer lloc, i a nom de la Junta de la nostra Fundació, vull que agrair a la Corporació Municipal la creació d'aquest premi que ve a reconèixer la labor realitzada per ciutadanes i ciutadans d'Algemesí tant a títol individual com col·lectiu, perquè actes com aquest posen en valor a les persones i a les institucions que han destacat en diferents aspectes de la seva vida comunitària i que són com una mena de referent de la nostra societat. Així mateix, vull que agrair a les persones ja guardonades a títol individual i a les institucions i associacions locals en general que hagin participat en l'elecció del Guardó d'Honor de la Ciutat d'Algemesí d'aquest any 2024. Actituds com aquesta ens ajuden a seguir treballant i a enfortir el teixit social del nostre poble. Vull fer un reconeixement molt, molt especial per a aquelles persones i institucions locals que ens han donat el suport a la nostra candidatura i ens ha fet possible que el guardó d'aquest any s'hagi concedit a la nostra Fundació El Cabal del Pobre. Per últim, i per tancar aquest capítol d'agraïments, gràcies de tot cor, amiga i benvolguda Júlia Castell, per les paraules que has dedicat a Ignasi Alberto Tajada Gribés i a la nostra Fundació. Una vegada més, vull agrair públicament i posar en valor els anys que has dedicat a l'estudi i a la investigació de les fundacions benèfiques que es van crear al nostre poble durant el primer terç del segle passat, entre les quals està el Cabal del Pobre. Puc donar fe que ha sigut un treball molt laboriós i que, com ja sabem, va culminar exitosament en la publicació del llibre Filantropia i assistència social en les primeres dècades del segle XX. Llibre que convide a llegir a totes i tots els que vulguin conèixer millor aquest aspecte tan interessant de la nostra història recent. Amb una narrativa tan preciosa, la Júlia farà que tot aquell lector irremediablement visca moltes vides. És un gran honor i una gran satisfacció per la Fundació El Cabal del Pobre rebre aquest guardó d'honor de la ciutat d'Algemesí. Reconeixement que sentim també com un estímul per a continuar exercint la nostra llavor amb il·lusió. Gràcies de tot cor a totes i tots els que ho vau fer possible. La primera persona que em vingué a la memòria quan va saber d'aquesta nominació va ser la del nostre fundador, Ignasi Albert Tortajada i Girbés, el gran benefactor de la gent més necessitada del poble, un home que tenia un cor més gran que una catedral i encara, després d'haver passat tants anys, es manté viu en l'imaginari col·lectiu del nostre poble. Don Albert ha sigut, és i serà un exemple a seguir de tots aquells que creguem que és possible un món més just i solidari. També vull recordar els que foren presidents de la Fundació al llarg de la seva més que centenària existència,
persones de gran vàlua, Francisco Nicolás Gutiérrez, Juan Sánchez Lago, Joaquín Pérez Gutiérrez, Leonardo Borràs Artal, Lola Barberà García i Joaquín Bueno Altavella, que avui ens complauen així amb vosaltres. I recordar també els membres de la Fundació de la Junta del Cabal del Pobre, els quals no puc anomenar un a un perquè la llista és molt llarga. Per a totes i tots, el meu reconeixement i gratitud per tants anys de dedicació, silenciosa, generosa i abnegada, dia a dia, any rere any, complint la voluntat del nostre fundador. Aquesta alegria també la compartim amb aquelles altres persones, amics, famílies i empreses que han col·laborat i col·laboren econòmicament amb nosaltres de manera altruista. Amb els 5 professors llicenciats en Belles Arts, encarregats de l'Escola d'Art i Disseny de la Fundació i que han atès a més de 70 alumnes. Amb el professorat de l'Escoleta de la Providència i dels col·legis públics Carme Miquel, Verge del Pilar, Blasco Ibáñez, Ribalta i Cervantes. Suport fonamental dels concursos de creació literària en què participen més de 350 xiquetes i xiquets del GMSI. Amb els professors d'Educació Física, que ens ajuden i de què manera en la celebració del Dia de l'Esport de Convivència. Activitat que aglutina, escolteu, aglutina a tot el tercer cicle de primària dels col·legis públics del GMSI. Alegria que també vull compartir amb els membres de l'Escola de Música Josep Moreno Gans, que ens ha concedit 18 beques per a que xiquetes i xiquets puguin cursar estudis musicals. A la Universitat Escola Empresaris EDEM, que ens ha dotat de 2 beques per a estudis empresarials. Com podeu comprovar, totes aquestes activitats que organitzem van dirigides especialment a les xiquetes i xiquets del GMSI i en especial de famílies amb menys recursos econòmics. La Fundació no pot fer més. Els recursos en què disposa són molt reduïts. La greu crisi econòmica del 2008, especialment de la banca, que tant van afectar a les participacions de la nostra Fundació. La decisió de la banca de no pagar interessos pels depòsits. La crisi agrària que fa que els camps tinguin més maldecaps que beneficis. Tots aquests factors en conjunt han deixat molt reduïda la nostra economia. Però ens queda, això sí, un potencial molt, molt important, que és el factor humà. Eixa il·lusió, eixa entrega i les ganes de perseverar dels membres de la Fundació per dur endavant la nostra missió, que no és altra que fer valdre la voluntat del fundador Alberto Tortajada. Amigues i amics, gràcies, moltes gràcies i bona nit. Arribem ja a la recta final de l'acte institucional. L'alcalde del GMSI, José Javier Sánchez, tancarà l'acte i seguidament l'Escola Cantorum cantarà l'himne de la ciutat. Alcalde. President de la Fundació i membres que l'integreu, regidores i regidors de la corporació, representants de les associacions, institucions i entitats locals, amigues i amics, molt bona nit a tots. Al GMSI conviuen moltes ciutats dins d'una ciutat que formem una societat complexa, plena d'activitat i de persones que, de forma conscient o sense donar-se compte, contribueixen a bastir el que som. Un poble viu i dinàmic, amb una capacitat innata de superació. Avui premiem la filantropia, una paraula lamentablement oblidada i que sembla en desús en este primer quart del convuls i vertiginós segle XXI. Filantropia significa amor pel gènere humà, ajudar i col·laborar per a fer un món millor,
construir una societat amable i inclusiva. En aquest treball continueu en la Fundació i així ens trobarem. Com ha recordat Júlia Castell, Alberto Tortajada impulsà una intensa activitat social en pro dels més desfavorits. Aquest esperit continua viu a través de la Fundació, dels seus patrons, socis i col·laboradors que, de forma abnegada i generosa, tracteu de donar forma a aquell esperit en temps molt diferents. Aquella filantropia avui la convertiu en altruisme, en procurar el bé de totes i de tots, ajudar de forma constructiva, en dedicar temps a organitzar activitats pels altres. Té molt de mèrit quan vivim immersos en una societat cada vegada més individualista i competitiva. Ixe talent vostre enllaça perfectament amb els fets que avui commemorem, el naixement d'Algemesí com a poble. Gràcies a aquelles persones que decidiren fer d'un llogaret un espai vital millor i amb el treball de moltes generacions hem arribat fins ací, el que som avui, una ciutat amb personalitat pròpia, que acull una societat rica i variada, que té un objectiu comú, fer d'Algemesí la millor ciutat possible. En nom de la Corporació Municipal, felicitats a la Fundació Alberto Tortajada per un reconeixement que segurament vos animarà a continuar, tot i les dificultats sempre presents, però amb un ajuntament i una societat que sempre estarà al vostre costat. Moltes gràcies i bona nit.